L'inici d'aquesta nau en el polígon industrial posam en valor la brigada municipal de Capdepera i la traslladarem aquí en aquestes infraestructures que ja estaven fetes i que s'adapten específicament a la necessitat de la brigada. Així començam a desmuntar l'edifici antic de l'Olivera, que està fora d'ordenació i és la primera passa per restablir l'ordenació necessària en aquella zona. Val? Això és la primera passa i la segona serà la construcció aquí de vora de l'edifici de la policia local i, per tant, podrem desmuntar tota la nau de l'Olivera. I aquí de vora el mateix carrer de la brigada, aquest solar d'aquí darrere, pues és allà on s'ubicarà les noves dependències de la policia local de Capdepera. Supos que, si tot va bé, serà una realitat dins a final de 2022. Per tant, centralitzarem en el polígon pues, tant el Departament d'Infraestructures, tot el que sigui infraestructures de l'Ajuntament, i la policia local. És una via d'accés molt ràpida, té dos carrers per accedir i estirà un poc aïllat de dins la població. Per tant, la via de comunicació entre la policia local i el municipi serà molt més ràpida.